L'Horta de València. Un paisatge natural, agrari i humà. Font de treball i riquesa. Garantia de la nostra sobirania alimentària. I un pulmó verd per a la ciutat. Urbanístic de l'Ajuntament de Rita Barberà amenaça este patrimoni, que és de tots. Més formigó, més carreteres i més rotondes. Més de 400 hectàrees d'horta condemnades per l'especulació. Reclamem un urbanisme democràtic. Decidir quina ciutat i quina horta volem. La depredació del nostre territori és el passat.